Jair Domínguez. Em rebo. Em rebo, Jair. Aquí, Peyu. Aquí, Neus Roser. Em rebeu, company? Tu Neus, molt bé. Mayday, Mayday. L'àliga ha sortit al niu. A Miquel Àngel li agrada ballar. El búnquer. ...1842, Metz, França. La història d'avui ens porta ben a prop de la catedral de Metz, a la llera del riu Mosel·la. On té això? Doncs Metz on és el riu Mosel·la? El riu Mosel·la, és al nord de França, a tocar de la frontera amb Luxemburg. Estem situats, més o menys? Sí. Som al domicili on avui ha de néixer el nostre protagonista, el fill d'en Louis Abraham Ambrose Le Prince i de l'Elisabeth Marie-Antoinette Boulevard. Quins noms de pijos milionaris. No n'és sota un pont, aquest nen, eh? No, no. La veritat és que van prou bé de calés. Ell és un alt comandant de l'exèrcit francès i ella l'hereva d'una família adinerada de la ciutat. Ja tenen un fill, l'Albert, de qui us heu de recordar del nom perquè tornarà a sortir. Va. Quan neixi el nostre protagonista, la família quedarà completa. El germà es diu Albert, apuntat. I el protagonista té nom o aniràs dient el nostre protagonista tota l'estona? És molt feixuc, això, eh? Té nom. El nostre protagonista. Té nom. El nostre protagonista es diu Louis Aimeau Saint-Leprince. Però si us sembla bé, li direm simplement Louis. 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 Ja està. Louis Le Prince. Louis Le Prince. Ah, i per cert, què? Ja és aquí. Ep. Oi. Ai, que maco. Sí, que per maco. Ser francès. Que maco. Que maco el primer plor que fa. Quan després s'allarga 3 anys, allò, eh? Sí? Ah, la meva no. Bueno. Tu no vas dormir? No, en 3 anys no vaig dormir. Hòstia. Van palmar un nen amb l'altre i cap va dormir. Hòstia. Però també tenir un altre fill si veus que el primer no et deixa dormir. Per veure si fa callar l'altre. Ah. Sí, per si osmosis, compensa. Clar, clar, clar. Ai, l'altre ha parat de plorar. Ah, mira, que no s'ha de plorar, no cal. Doncs no. Jo tinc un gos... Perdó la comparació. No, no, ja ho fa la gent, això. Un gos que és molt obedient, que es porta molt bé, sí. I llavors n'hi ha un altre, en Drop. En Drop es porta molt bé. Border Collie ensinistrat, molt bé, un 10. Border Collie no n'hi ha cap de mal parit. Bueno. Sí? Bueno. Molt intel·ligent, molt ensinistrat, tot molt bé, tot molt correcte, ho fa tot molt bé. Sí, sí. Molt obedient. Llavors tinc un mastí espanyol, que el nom ja t'ho diu tot, que va una mica, depèn de la neurona com li patina. I quan es porta malament, en Drop, que és molt... es posa nerviós. Li notes que dius... Ah, sí? Ai, ai, ai. Què que no passarà? No ho està fent no bé. No està fent bé. I s'atabala molt fort. Un gos que es posa nerviós perquè l'altre gos no ho està fent ostres. Bé. Ojo, això, eh? Comptes, ja la propera classe és anar a calmar l'altre, fer-li de psicòleg, l'altre. Tu. Mastí espanyol, escolta'm, tranquil. Escolta'm. Bé, els primers anys de vida d'en Louis són ben poc destacables. És un nen tranquil, responsable, educat i bon estudiant. I a més té fusta d'artista. A tot això hi hem de sumar que, com que és de casa bona, els pares es poden permetre que el nano es dediqui al que més li agrada i encari els seus estudis cap a la branca que més li interessi. I quina branca li interessa? Li agrada molt tot el que té a veure amb les arts plàstiques. Bueno, em pensava que anaves a dir la droga. Bueno, arts plàstiques. Tampoc estem tan lluny. Des de ben petit demostra tenir molta traça amb els pinzells. En poc més de 10 anys ja fa quadres que firmaria qualsevol adult. Bueno, és que hi ha molts adults i no vull obrir un meló aquí, eh? Però pinten pitjor que un nen de 10 anys o de 4, sí. Eh? Que hi ha gent que té unes mans que semblen peus. Sí. La Maria Josep ara pinta. No. La Maria Josep s'acaba de jubilar i si és la... I si tot just ara pinta... Malament. Bueno. Bueno, bueno, bueno. Bueno. Ja te'ls pintaré jo, els quadres del menjador. Bueno. Espera't. Bueno. Maria Josep, primer els vull veure abans. Sí. De dir-te que sí. Sí, sí, sí. Gent que agafa aficions de molt gran. No, bueno. He descobert la meva passió als 65 anys. Cuidado. Els pares veuen clar que el nano acabarà encaminant-se cap a la pintura. I és que amb 12 anys en Louis rep la primera oferta per vendre un quadre. A coi? Ah, això és una altra cosa. Va, parir ofertes amb 12 anys? Sí. Agafa-les totes, eh? I no d'una persona qualsevol, eh? Sinó d'un dels millors fotògrafs del moment. Un altre Louis, sí. En Louis Daguerre. En Daguerre? En Daguerre. El de les fotos, daguerrotip. Cony. Sí. Hòstia, nano. Aquí li direm pel cognom per no confondre-la amb el nostre Louis, eh? El nostre Louis és en Louis. I en Louis Daguerre li direm Daguerre. Està bé. Bueno, és... sí, tampoc ens hem de trencar massa la closca. No.
En Daguer és un bon amic del pare del nostre protagonista i quan ha vist el potencial artístic del nano ha decidit apostar per ell i quedar-se una de les seves obres. Sí, senyor. I no us penseu que la vol tenir guardada a les golfes esperant que el nano triomfi. Li diu en Louis que li agrada tant que vol tenir-la penjada al seu estudi fotogràfic, un dels més prestigiosos de França. Carai. A més, li diu que vol que un dia vagi a l'estudi i sigui en Louis mateix qui el pengi personalment. Aviam, no sé si li va passar mai a en Picasso, això. Te compro el quadre, però l'has de penjar tu! És ser molt ric, eh? Molt ric. Dir-li molt en Picasso. Ric de, sí. Ric de tocar els collons. Sí, ric de que gilipolles. Te'l compro si vens a penjar-me. Va, va, va. Són normal. És que sí. És que hi ha gent així. Hi ha gent així. Està ple, n'està ple. Però a veure, has dit que el paio és fotògraf, eh? Sí. Típic, però és el típic fotògraf pervertit que tots coneixem. Què vols dir? Que vol fer-li fotos al nen. No. A mi no em vinguis amb aquestes, no, home, eh? No. Prou de pederastes al búnquer. No. Ja, el cupo ja està complet de fa anys, que eh? No, pobre Daguer, no és pas cap pervertit. Ah. Simplement li fa gràcia comprar-li un quadre amb el nano. Ja doncs està. Que el compri que se'l pengi ell. Què colla ha d'anar un nen a penjar-li el quadre? Bueno, que en Daguer... Va venir un niño a colgar-me un quadre. No. Què estàs dient? En Daguer... Si no arriba, no quedarà... quedarà baix el quadre. Quedarà baix el quadre. Ma... En Daguer és fotògraf, que quan ha vist que el nano té talent vol fer-lo anar a l'estudi per estar una estona amb ell i ensenyar-li més coses. No s'ensenya res a un nen de 12 anys en un estudi. Ja te'l comprarà un altre quadre. Guarda-t'ho. Et despullarà. Posa't còmode per penjar-me el quadre. Si... Home! No. Sí, que sí, home, que sí. Que a mi no m'enredes, home. Estigueu tranquils, que en Daguer només vol ensenyar-li una cosa. No! No! Vol ensenyar-li una cosa que en Louis no ha vist mai. No! Hòstia, no, sisplau! Serà una cosa que creu que li encantarà i que està segur que li marcarà la vida. Deixa el nano! Vaig a trucar a la policia ara mateix! Que no, Jair, prou! En Daguer només vol ensenyar-li fotografia. Ah, bueno. Però que hi vagi acompanyat, que és menor. Com era d'esperar, tan bon punt en Louis prova la primera càmera fotogràfica, queda petrificat. Tant que li demana en Daguer que li faci classes particulars per aprendre'n. I el fotògraf ho accepta. Durant els següents anys, no hi ha dia que en Louis no visiti l'estudi. Aprèn tots els camps de l'especialitat. I quan més n'aprèn, més vol saber. La fotografia... Hi ha una mosca que està pujant pel mira, micro mira. I estic a punt d'empassar-me-la. Mira, eh? I només és una. I m'ha tocat els collons. Els dos ens està matant, aquesta mosca, eh? Bueno, parem però, el programa. Però escolta, estem a 21 de desembre. Sí. Que, no per cert, no felicitats al meu germà i al seu aniversari. Ah. Aquesta mosca ha de morir. Sí, ara ho farem. Un moment, eh? Li cardaré una no, hòstia no, al micro. No, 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 que és molt car aquest micro. Sí, que és veritat que ho vaig pagar jo. Ara sí, ara la matem. A l'iPad. A l'iPad sí. Ah, mira, mira, la tinc al dit. Au, ja! Ui. Porta! Porta. Ja està. Sí, sí. És morta, eh? Tirem al públic? Tira al públic. Xafa-la, xafa-la! Seguim. Ara sí, home. Ara sí, sisplau. No, perquè estàs tota l'estona amb una incomoditat i la llavors... gent es pensa, hosti, fan el programa molt tensionat, sí. No, perquè hi ha una puta mosca. El programa no queda bé per una mosca i la gent es queixarà. No pot ser. Ara sí estem en condicions de continuar. Sisplau. El que no tinc condicions jo de saber on passava. Jo te dic, mira, eres aquí. Ah, perfecte. Doncs això, que com més estudia i més aprèn, més vol saber encara. La fotografia li agrada tant que ha decidit convertir-ho en la seva professió. S'ha fet Instagramer, no, el 1800 i pico. No, s'ha fet fotògraf, dels de debò, eh? Sense filtros i tonteries, dels autèntics, sense escriure coses sota les fotos. Ja prou. Prou de lletres. Lletres que es mouen a sota la foto. Però no. Si jo el que vull és veure la foto. La foto. Feu la foto, la pengeu i ja està. Ja sé el que és. Posta de sol a Cadaqués. Ja es veu, idiota. Ja es veu. N'he vist moltes, ja està. No, per molt que la giris... És igual. Ja, és igual. La foto recta, sisplau. Doncs es fa fotògraf. Penseu que el món de la fotografia no es redueix en fer fotos en aquells temps. És un molt, molt complex, on fins i tot calen uns bons coneixements en química per tot el procés del revelat. I en Louis vol dominar-los tots. Ara t'escolto! Que aneu amb uns mòbils ara de gent que carda unes fotos de cal Déu, sí. Tots els filtros que vulguis, i mai us heu tancat en aquella habitació a respirar aquella merda, eh? Jo ho havia fet, que allò. Sorties monyeco, eh? Sí. Jo, t'ho juro, estava a la universitat fent això i pensava, per què?
Per què? Perquè estic respirant aquests productes. Segur que hi ha una manera més fàcil. I sí que n'hi havia, sí. A veure, sí, amb un mòbil. Mòbil. Sí, perquè quan jo feia això ja hi havia mòbils, eh? Sí, sí, sí. Però sí. Estaven en cap... Eres allà al mig, arribava un tio, t'obria la porta per fer la gràcia... Sí, la tot xafat, pel cul, tot negre... Bueno, com us dèiem, en Louis vol dominar totes les vessants de la fotografia i això és el que l'empenya a marxar a estudiar a Alemanya. Si està 6 anys i torna convertit en tot un professional disposat a menjar-se el món. Els que el coneixen diuen que mai li havien vist una mirada tan pura i brillant com ara. Som al 1866. El nostre amic va camí dels 25 anys. Sap que Metz ja té el seu gran fotògraf, en Daguerre. Seria lleig fer-li la competència. Això és molt maco, eh? És el teu profe, hòstia. No pots fer-li la competència. No. Així que, seduït per la crida d'un amic de facultat, en Louis abandona per sempre la ciutat que el va veure néixer i inicia una nova vida a Leeds, al vell mig d'Anglaterra. Adivina! Aquella merda que mengen els anglesos! Sí. Que malament mengen els anglesos. Tan intel·ligents que semblen i que malament mengen. Tu després els veus, els anglesos, que gairebé tots tenen les dents cardadíssimes, i veus la dieta i dius... S'entén tot. El seu amic és en John Whiteley, un jove enginyer que acaba de fundar una empresa de fabricació de vàlvules i d'altres components similars. Mira, Louis, si ets una mica puta, deixa les fotos pel cap de setmana, que ara t'apancam aquest tio, que aquest sí que tocarà pela llarga. Home, fabricació... Un tio fabricació de vàlvules! En conec un que es dedica a això, milionari. Què fan les vàlvules? No ho sap, no ho sé, ni ell. No ho sap ni ell. Ell les fabrica i algú les passa a buscar. Sí, sí, sí. Doncs es posa a treballar amb el seu amic, sí senyor, però només ho farà per subsistir. En Louis entra a treballar a l'empresa de l'amic Whiteley Partners of Hanslet, on hi fa una feina ben mundana que just li serveix per arribar a final de mes. No passarà de res de casa, aquest era de família rica. Noi, ha de tirar com pot. Per sort, recordeu que el nostre amic tenia molta traça amb el pinzell, així que entre el sou que es treu a la fàbrica i els calés que replega venent quatre quadres, en té prou per viure i per comprar-se equips de fotografia. Tingueu en compte que en Louis no ha anat a Leeds perquè sí. Ho ha fet per dedicar-se de ple a la fotografia. Treballar amb el seu amic John Whiteley només és provisional. Mm. Així que durant el seu primer any a Anglaterra no hi ha res que el distregui. Tot és feina, fotografia i pintura. El primer feina, any... Feina, fotografia... fotografia però el primer any has dit. Sí. I a partir del segon, què? Feina, pepes i whisky. No. Ja sabem que... No, no, no. Sempre acabem així. A partir del segon any tot és feina, fotografia, pintura i també l'Elizabeth Whiteley, una noia que treballa amb ell i de qui s'enamora perdudament. Whiteley, Whiteley. Bueno, tot i que cada vegada que ho has dit ho has pronunciat diferent, aquest cognom em sona. Ah, sí? S'ha enamorat de la germana del seu amic. Efectivament. Ah, home. I al final d'aquest mateix any l'acabarà fent passar per l'altar. En Louis se'ns ha casat. Una foto, Josep! No, la foto no poden fer-la perquè si no el nuvi no surt. Aquest és el fotògraf. Clar, ell és el propi fotògraf. Clar. Doncs, escolta, però porta un altre fotògraf pel casament, no? No, no, no. Tots els estalvis són per complir el seu somni de ser un gran fotògraf. No podem gastar en coses supèrflues, Jair. Ja comencem. Un fotògraf pel casament, si ell sap tirar fotos, ja ho farà ell. Només surt la núvia, tot el rat. Quin casament més maco. Quin... La gent agarrada ja ho té, això, eh? Sí, sí, no, tots els diners van per allò. Tot i que en Louis i l'Elisabet s'han conegut a la feina, que en Louis és l'amic del cap de l'empresa i que ella, a més n'és la germana, ni l'un ni l'altre treballen gaire més pel seu germà i amic. Tant el nostre Louis com l'Elisabet són amants de l'art, així que al cap de poc de casar-se abandonen l'empresa per poder portar a terme un projecte en comú. Muntar la Leeds Technical School of Art, una escola artística que només d'obrir ja es converteix en un èxit. Vinga, amb la mà de les subvencions del govern, sí que és llest, sí, eh? El nostre amic es fa professor de fotografia i mentre ho fa, es fa un fart d'investigar per millorar els equipaments de l'època. El seu somni seria crear una màquina capaç de simular que les imatges es mouen. No! Això és màgia negra, el cremaran, pobre nano. No, pobre noi. És una investigació llarga, això sí, i feta sense pressa. Així que des d'aquest moment podem fer un salt de gairebé 12 anys sense que la vida del nostre personatge tingui gaires variacions destacables. 12 anys investigant lo mateix? Sí. I jo quan fa 5 minuts que no em surt la paraula del Wordle i em cardo nerviós? Que tiraria el mòbil per la finestra? 12 anys investigant lo mateix. En Louis té més paciència que tu. De dia és un prestigiós fotògraf que fa fotos i imparteix classes a la seva escola i de nit és un home tranquil que viu feliçment amb la seva esposa i els 6 fills que ha tingut. Hosti, 6 fills en 12 anys? Aviam si... Apretadet. Sí. Sí, sí. Sí. No, ja em surten els números, però... Sí. Pensa que no ha de pagar les fotos del bateig.
Que molta gent no té fills per això, eh? Sí. No, ara no, Maria, que... No, no, no. Que si hem de pagar les fotos... Ui, les del DNI, què? És que tot són fotos a la vida. Tot? Tot per tot. I unes fotos que tira un fotògraf pel carnet són 20 euros, eh? Sí, sí, sí. S'ho fan pagar, allò, eh? I asseu aquí i... Vinc a fer una foto de carnet, em fa molta gràcia. Que les vols pel DNI? No, per penjar... No, sí. Per posar-les al menjador, idiota. Per portar-les a la cartera. Qui porta fotos a la cartera? Els castellans, sí. Sí, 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 sí. ¿Quiere ver la foto de mi sobrino? Mira, ensenya-les al mòbil, desgraciat. Que aquelles fotos d'un nen amb un fons blanc. Sembla que s'hagi mort, sembla una esquela. Fan molta angúnia les fotos de carnet a la cartera. Semblen tots morts, és veritat. Sí. A més, van perdent el color, surt aquell nen. Si teniu els fills vius, no els porteu a la cartera. Sí, si teniu els fills vius... Els heu de portar al costat, no a la cartera. No. S'encaran el programa. Com dèiem, tot continua sense moviments destacables fins que passat aquest temps en Louis decideix apostar fort per un prototip de càmera que ara sí sembla permetre el moviment de les imatges. Ell i la seva família es disposen a viure una nova vida als Estats Units on hi anirà a patentar l'invent. Per tant, un cop fetes les maletes, se'n van tots cap al port a buscar un vaixell que els farà creuar l'Atlàntic. Perdona, has dit creuar l'Atlàntic amb vaixell? Sí, home, clar, ho han de fer així per força. I d'on salpa i on va el vaixell aquest? El vaixell que ha de portar fins a Nova York el nostre protagonista, en Louis Le Prince, no, i la resta de la seva família surt del port de Southampton. No! No, Pello, no! No, Pello, no! No em facis treure el Sant Cristo a aquestes altures, eh? Tranquils. Per favor. Som al 1881, falten 30 anys perquè s'enfonsi el Titanic. Bueno. Han anat en vaixell, han travessat l'Atlàntic i han arribat sense cap problema. Tranquils. I han arribat als apartaments que els ha buscat la companyia Whiteley, l'empresa on en Louis i l'Elisabeth es van conèixer. Resulta que la parella s'han venut l'acadèmia i ara treballen de nou a l'empresa de vàlvules, de components. A fer vàlvules, molt bé. Com que ara ja fan peces pel sector de la fotografia, tenen una cartera de clients a Amèrica i el cap de l'empresa ha pensat en el nostre amic per gestionar-la. Bueno, ha pensat en el nostre amic i la seva germana, que recordem que l'amo de l'empresa i en Louis són cunyats. Sí. Tu li deixaries portar la teva empresa al teu cunyat, Peyu? Jo? Home, és molt estrany, no m'ho he plantejat mai. Per què? Bueno, és fisioterapeuta. No sé què podria fer, no sé. El cunyat i la germana, en Louis i l'Elisabeth, són els encarregats de portar la sucursal de l'empresa a Nova York. I ara sí que estan guanyant una bona pasta. Ja t'ho he dit jo, que el que les feia la Whitney Houston Company. Whiteley Partners, diu l'empresa. Sí. O Hanslet. En Louis, però, sabeu que hi ha anat amb la idea de patentar el seu invent. És una màquina de 16 lents que imprimeix les imatges fetes en una espècie de vidre. Llavors, com que en fan moltes de seguides, els vidres baixen per un tub i dona la sensació que es moguin. Hosti, que ben parit! Eh? T'agrada? Sí que m'agrada. Doncs ets l'únic que li agrada, perquè, tot i que en Louis es gasta una pasta en la patent, l'invent falla més que una escopeta de fira. Els personatges es mouen, però el moviment és poc natural. Ja. És allò que dius, ai. Què passa? Què li passa a aquest noi? Allò acaba resultant ser un fracàs monumental. En Louis s'emporta un bon disgust. No posis aquesta música, home. Diuen que t'has d'arruïnar 3 vegades abans de tenir la idea bona. Això ho diuen molts americans, sí, diuen. Explica'ls-hi els del Banc Sabadell, això. Oh, miri, m'he arruïnat 3 vegades, però si ara em concedeix el préstec... Seguretat, sisplau. Emportin-se aquest mort de gana. Sigui com sigui, en Louis no llança la tovallola. El primer invent no ha funcionat, val, però està segur que el següent sí que ho farà. Per tant, se'n torna a Leeds, on continua tenint accés complet a la seva antiga escola d'arts, que és des d'on investiga, i continua treballant en un nou prototip. Treballa incansablement fins a l'any 1888. Guardeu-vos aquesta data. Sí. És l'any en què en Louis Le Prince ha tornat a crear un invent revolucionari. És el segon que fa, així que no deu ser el bo. És la tercera vegada que t'arruïnes, recordo. No. Potser ha cardat més de 10 xapusses que no han funcionat durant tot aquest temps. Vull dir que allò de les 3 vegades oblido perquè ja fa estona que ho hem superat. Això és una carrera de fons. Has de continuar investigant fins a trobar la bona. I ara sembla que sí que l'és. Va. Ha construït una màquina que capta 16 imatges per segon i que enllaça a un segon artilugi que la reprodueix amb bastant sentit gràcies a una tira transparent que té les imatges gravades. No farà res, això. Això és aquesta merda. Doncs sembla que funciona. Amb ella crea un document que anomena l'escena del jardí de Ronhey
i que, si us interessa, està penjada a internet. I tant que ens si interessa. La voleu veure. Allò sembla la primera seqüència d'imatges en moviment filmada en tota la història. La primera seqüència filmada? No van ser els Lumière? Bueno. Allò dels obreros? No correm tant. Eh? Continuem la història on l'hem deixat. Ojo, que aquesta cançó es diu Your Father, eh? Ojo. Tu padre. Tu padre. Tu padre. Resulta que en el moment en què ens trobem, el 1888, encara no hi ha hagut ningú capaç de patentar una màquina que creï aquest tipus de seqüència. Sí que és cert que els Lumière i l'equip de Thomas Edison estan treballant en la idea i tenen resultats similars, però de moment ningú ha avançat al nostre Louis. Has dit l'Edison, eh? Sí. En Louis ja pot anar mirant sota el cotxe abans d'engegar-lo, eh? Passa el mirallet. Ja sabem com les gasta el merda aquest. O envia un fill, que en tens 6. En Louis és conscient que la seva filmació pot convertir-lo en un dels inventors més importants de la història. I també sap que la competència és ferotge i li trepitja els talons. Per tant, l'estratègia és clara. Ha de treballar durant un parell d'anys més en l'invent per no tornar a invertir en una patent fallida i tan bon punt estigui llest tornar a Nova York per patentar-lo. I això no passa fins l'any 1890. Arriba aquest dia. Envia la seva família a Nova York i ell es queda unes setmanes més arreglant uns papers a Europa. Sí. Un cop ho tingui tot enllestit, es reunirà amb ells a Nova York per presentar l'artefacte. Ja he mirat la data i ja estic tranquil perquè en 1890 no passa res a cap vaixell. No, exacte. No passa res al vaixell. En Louis es queda a Leeds ben sol. Sí. Només hi són ell, quatre peces de roba i la maleta amb l'invent que l'ha de fer ric. Sí. Abans de creuar l'oceà, ha d'acabar unes gestions a França, on a més vol acomiadar-se dels seus parents francesos, d'on és originari. Uh-huh. Per tant, s'ha marcat una ruta ferroviària que l'ha de fer passar per Metz, París, Lió i Dijon. Val. Comença el viatge. Sí. Se'l veu per París signant uns documents. Molt bé. Perfecte. També se'l veu per Lió reunint-se amb uns fotògrafs. Molt bé. Se'l veu a Metz visitant a la seva mare. Val. Tot un detall. Sí. I se'l veu a Dijon sopant amb el seu germà Albert. Sí. Us en recordeu que tenia un germà que es deia Albert? Albert, sí, tant, aquest ens recordem. Doncs atenció, perquè després d'aquest sopar amb el seu germà, des que en Louis Le Prince puja al tren a Dijon, mai més se'l torna a veure enlloc. Com que no se... Què dius? Com que no se'l veu més? Que s'ha perdut el vagón restaurante. S'ha quedat tancat al vàter. Ojo amb els vàters del tren, que tenen el fiador aquell. Sí, sí. Que és molt puta, eh? Sí, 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 pues queda tancat, eh? Que aquí pone verde, bueno, i no s'obre. No, i no, no, no. I aquí crides tu allà dintre, perquè és molt ridícul haver de cridar perquè et treguin d'un vàter, eh? Hòstia, del tren. És terrible i fa molt soroll allà. No, no et senten no, encara no, que cridis. No, no, no. L'han vist pujar al tren a Dijon, però ha desaparegut. Ningú sap on para. No hi ha rastre d'ell ni de la maleta on hi ha el seu invent. No m'estaràs cridant una altra vegada la mateixa bio del dia d'en Josep Maria de Gurb, que va inventar la ràdio. I ara em coles un tio no. que va inventar el cine. Que no, que us prometo que aquesta vegada el que us dic és veritat. L'home que tenia un dels invents més revolucionaris del segle ha desaparegut sense deixar rastre. El busca la policia francesa i fins i tot la policia anglesa. És ben estrany. Tot i rastrejar tot el recorregut del tren, no es troba ni una sola pista d'ell ni de la maleta on hi havia el seu invent. La seva recerca s'allarga 6 mesos. Se'l busca per totes les ciutats on podria ser, i enlloc. Ningú l'ha vist. Tampoc és a Leeds, ni a Nova York. No és enlloc, insistim, ni ell ni la maleta. I, amics meus, passat aquest temps... El troben al vàter, del tren. No. El donen oficialment per mort. No! Ja no podrem mai més gravar en vídeo. Ha mort el cinema. No hem vist res, tot era un somni. Tot era un somni. No hem vist Titanic. Aquest programa no que s'està... Només s'està matent per ràdio. Exacte. Per ràdio, sí. En Louis Le Prince és considerat desaparegut definitivament l'any 1890 amb només 48 anys. I compta perquè ara ve el més gros. L'any 1891, ai, ai, ai. Només un any més tard, ai, ai, ai. En Thomas Edison publica la que és considerada oficialment la primera seqüència d'imatges en moviment filmada en tota la història. L'ha matado, José. El puto Edison. El Tomás. Sempre està... L'ha matado, Tomás. L'ha matado, el Tomás, l'ha matado. El Tomás Edison. Tengo tiros y puñalones a montones. Sempre està emmerdat en coses
tèrboles, aquest tio. L'Edison. L'Edison, eh? Aviam, no se sap, eh? No es pot dir. A més, hi ha una altra cosa. Un any després d'Edison, el 1892, els Lumière són aclamats per patentar el cinematògraf, un invent gairebé calcat al que havia ideat el nostre amic. L'han matat, José! Los Lumière l'han matat! Los hermanos. Hostia. Claro, como eran dos... Dos contra uno... Claro, uno l'ha agafat. No se sap. Putos Lumière. L'únic que se sap del cert és que 7 anys després de la desaparició del nostre amic, el fill gran d'en Louis testifica en un judici interposat per en Thomas Edison, en el que Edison reclama ser considerat el primer i únic inventor del cinematògraf. Sí. El fill d'en Louis va ben preparat al judici. Porta les imatges de la primera gravació d'en Louis, la del jardí. Sí. També porta plànols del seu pare i fins i tot les patents anteriors que havien fracassat per demostrar que en Louis feia anys que avantatjava els seus competidors. Però les patents dolentes no les portis. No. Si aneu a judici, fes cas del que et digui l'advocat. Sempre. Si és bo, l'advocat, feu-li cas. Sempre. No, no anem a improvisar al judici. No. Tant se val el que faci, perquè el jutge no admet cap de les proves. En Thomas Edison guanya el judici i en Louis és esborrat del mapa. Què va passar, us preguntareu, amb en Louis Le Prince? Doncs hi ha diverses teories. Doncs mira, que el va matar un senyor que es diu Thomas de nom i Edison de cognom. Només ho deixo aquestes dues pistes. Hi ha teories ben diferents. Unes indiquen que en Louis s'hauria suïcidat llançant-se al riu perquè amb tanta inversió fallida estava a punt de la bancarrota. Bueno, no. A mi aquesta no m'agrada. No. Altres acusen el seu germà Albert d'haver-lo matat per quedar-se a l'herència de la mare. Bueno. Aviam, que era francès, eh? Però no me la crec, tampoc. No la crec. Ha sortit ben poc el guió i ara l'estem acusant d'haver-li clavat una pallaresa per l'esquena. No s'ha pogut defensar, l'Albert. No. N'hi ha d'altres que diuen que en Louis hauria estat assassinat per encàrrec de la seva pròpia família, que volia ocultar la seva suposada homosexualitat. No. Ha inventado el cine, pero el maricón. Fuera. No. Entonces no. Que lo quemen, Que surten molts castellans avui, no? Home, era l'època que era. No existia el català encara. Llavors hi ha gent que es queixa... Català és una cosa que va inventar en Jordi Pujol. Clar. La gent es queixa perquè parlem en castellà, Jair. Que es queixin del que vulguin. Ah, sí. Però la història és la història. La història... Nosaltres no la podem esborrar. No. La història l'escriuen els que l'han guanyat, els castellans. En fi, en Louis. També hi ha qui diu que es va vendre la idea, va cobrar una fortuna i va desaparèixer del mapa abandonant la seva família. Això en Louis no ho faria mai. No, i t'ho dic jo, que el conec des de fa per almenys 15 o 16 pàgines. Això no ho hagués fet. I, evidentment, n'hi ha que acusen en Thomas Edison i els seus mètodes poc escrupolosos a l'hora d'aconseguir patents. Ara, apunta'm aquesta. A mi posa'm aquesta. Sigui quin sigui el motiu de la seva desaparició, el cert és que en Louis Le Prince és ben desconegut en comparació als Lumière o Edison. Afortunadament, però, els anys han volgut retre-li l'homenatge que es mereix. Sobretot a Leeds i a Metz, on es troben mostres de tribut a un visionari que va estar ben a punt de convertir-se en l'home més important de la història del cinema. Tan sols li van faltar uns dies i li va sobrar un viatge en tren. Louis Le Prince, el voleu veure? Home, i tant que el volem veure. Doncs mira, com, alguna, tota, com la seva família. Alguna foto hi haurà, no? Aquí el tens. Ei! A mi, per la cara, fa més cara d'haver inventat el cinema aquest que l'altre. Mira, ara t'ho anava a dir. Perquè sense conèixer els de res. No, de res. Me fots una foto de l'Edison i la foto d'aquest i dic que l'ha inventat. I a mi l'Edison dic qui és aquest cantamanyanes. En canvi, aquest tio, dic, pues clar que ha inventat el cinema, aquest tio. Tot quina barba, quin bigoti. Quin sabó a fer, aquella mirada caiguda, eh? Sí. Quan havies d'aguantar 6 hores perquè sortís una foto de carnet, ja els ulls començaven a... Començaven a caure, sí. Anaves. En fi, Louis Le Prince és digne d'entrar al búnquer, sí o no? Sí! Perfecte, home. Doncs Louis Le Prince, per la gent del búnquer, el veritable inventor del cinema, sí, per què no? Bravo. Fort aplaudiment per ell, que entra al búnquer. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu
al 634 68 77 70. Neus Rossell, bona nit. Qui tenim avui al búnquer? Doncs mira, tenim gent de Terrassa i de la Bisbal d'Empordà. Molt bé. La Bisbal d'Empordà. D'Empordà. Oh, perquè m'importa molt, perquè ha posat terrissa, coses terrissa, aquesta noia. Terrissa. Escolta'm una cosa abans de res. Què passa? Què passa? Que en dos dies de Nadal ja n'hem tingut prou, que no encenem els llums dels ai, dels micròfons. Veritat, que no hem encès els llumets. Què passa? Espera't. Com se fa? Com ja... sobre? Que, perdona, que on ja surten ja aquestes boles? Que eren... Ala, com ho has fet? Home, hi ha unes piles i un botó. Sí? Amagat per aquí, entre l'espumilló en aquest. Jo no vull enrampar-me, eh? Ja t'ho faig. Fes. Sí, uita, mentrestant... De cop vist, és una bola. Vinga, a veure. Aviam, la Neus. Maite ens ha portat oli que fa ella a casa seu. És això que pesa tant. És que agafi una garrafa d'aquesta. Sí, això. Uita. N'ha portat tres de garrafes, eh? Això sí que t'ho haig de dir. Va, home, una per cada un. Vistes, està obert, eh? Què vols dir? Que hi ha oli per tot arreu. Ah, sí, que no, raja una mica. No, però molt bé. No passa res. Escolta, Maite, això ho fas tu a casa, eh? Això ho fa, bueno, el meu pare i una mica entre tots. Anem a buscar les olives i portar-les al trull. El trull? El trull, sí. Vale. I allà fas l'oli. El trull és on s'aixafen les olives. Sí, no, ja ho penso, que no és la presó. No, sembla que s'han acabat les piles dels vostres llumets. Ja? Han durat un dia. Vale, dos dies. Està endollat, això. Sí, això és per si no. I escolta, també fa bufos. Bufos? Fa bufos. Per si estàs tapat al pit. No! Mira, n'ha portat tres. Carai. Uita. Home, que maco. Això és fa moltes coses. Però eh? Si ja la caixa és maquíssima, ja. La caixa és molt maca. Oh. Bueno, és perquè trieu. Ah, ara ens hem de decidir a veure quin vol qui. La Neus vol el verd. Vols canviar? I tu què t'agrada més, aquest més lilat o aquest més... O potser t'agrada més aquest més lilat, potser? A mi m'agraden tots, home. De fet, anava així, eh? Ah, anava així, eh? Sí? Ah, sí? Ja ens coneixes, ja ens coneixes. Us he estudiat. Moltes gràcies, fa pinta de ser molt calent, això. I escolta'm, els fas mentre ens escoltes, no? Exacte, jo també tinc el meu petit búnquer, que també estic allà amb la màquina de cosir. Ah, i bé. Us escolto i vaig fent els bufos i dic, és que esclar, què has de portar? Però, dic, un home, buf. Però això està molt, bé, està molt ben fet, això. Em pensava que era una cosa... No, i te que bé. Que important, doncs... Us queda molt bé. Igualment. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Maite. Bé, molta tranquil·litat, eh? Sí. Això és el bolero de Ravel, el coneixeu, no? El bolero de Ravel. El bolero de Ravel ens el sabem. No heu d'endevinar cap instrument? De fit a fit. Perquè n'hi ha molts. Ja entendreu més tard per què us el poso. Avui us vull parlar d'un instrument que molta gent creu que és ben andalús, però també és ben català. Bé, ben català de les illes pitiusses, més aviat. Les flautes aquelles. Sí. Us vull parlar, no, de les castanyoles. Les castanyoles? Les castanyoles. Uita, ara les sentirem. Para. Quants dits té aquest? Aquesta. És el bolero, també, eh? I li hem posat castanyoles. No m'ha semblat mai fàcil tocar les castanyoles. No, és complicat. No. Mireu, aquí en tinc unes jo, de castanyoles, que ens ha deixat en Jaume de Pianomet. Ah, en Met. Que ens va portar el coi al piano. Carai, el piano com, és... Hòstia, treballa molts de gèneres en sí, Pianomet, sí. No? Sí, aquí n'hi ha unes. Pianomet, gràcies a en Jaume de Pianomet, tenim aquest piano meravellós de la Neus i avui unes castanyoles. Ja, uita. Sí que peten, sí. Sí que peten, eh? Fes crac. Sí, fes-ho tu. A veure... Les... Home, és molt difícil, això. Tens, us ho deixo mentrestant. No sé ni com s'ha d'agafar. No. Aviam, intenta... Això, aviam. Bueno, no, està prou bé. Uita. Les castanyoles també són anomenades castanyetes o postisses al País Valencià. Són postisses. Un instrument de percussió que consisteix en fer petar les dues peces de fusta, sí, vale, que a vegades són fetes dos i s'han de petar entre elles. També tenen una forma rodona, com podeu veure, i una cavitat al mig. Com unes cloïsses. Exacte. Com unes cloïsses. Sí, de fet, hi ha gent que ho fa amb petxines. Sí, anava a dir com un grinder de xafar marihuana, però bueno... Ai! No, tot és bo. Tot va bé. Es pot xafar marihuana amb unes cloïsses? Jo no he provat mai, però... Una cosa molt mediterrània, no? Home, i amb el morter també estaria bé. Sí. A un morter. Sí, no feu allò i després. No. Que li passa a la iaia. El so de les castanyoles, fort i sec. No té més. Fort i sec. No es pot allargar.
fort i sec és pels peus. No. Fort i sec és per la caca, eh? Pels peus era peu sec. Quin era el de cadira peu sec? Per si estaves deprimit. Deprimir, que tu t'equivocaves. Arprazolam. No sé quin era, però s'equivocava. Volia anar de ventre i estava... No. Però es prenia Transilium, no? No. Tranquimacin. Tranquim... El diazepam. El diazepam. Te'l prenies quan anava rastret, el diazepam? No, era què? No, era un altre. Era un altre. Bueno, és igual. A veure, el nom prové de la forma que tenen, de castanya, diguéssim. Té forma castanya. I com que això, doncs, castanyoles, ja està. La majoria de llengües europees també tenen els noms semblants. Aquesta, que heu sentit un moment, fa un moment, era l'Emma Maleras, que és una ballarina coreògrafa catalana de Ripollet, que feia dansa espanyola i és molt coneguda per la seva feina com a concertista i professora de castanyoles. I va crear el seu propi mètode. I tot el món fa servir aquest mètode. Ah, dius? Sí, sí, sí. D'una noia de Ripollet? Sí, sí, d'una noia de Ripollet. Bueno, ara ja no hi és, eh? Ah. Però bueno, ha deixat els seus llibres. Ah, sí. I va inventar el bigrama, que és dues línies, sí. I el que toca la mà dreta i el que toca la mà esquerra. Fixa't. Sí? Un dia farem un bigrama i tocaràs coses, tu. No. Sí, sí. Bé, doncs tinc unes altres castanyoles... Més? ...del Museu de la Música de Barcelona. Aviam. Que flipareu. A veure... Perquè són aquestes divises i, atenció, són un rellam de castanyoles. Estic molt contenta, sé que hi hagin passat els Reis. És que mira que gros! Carai! Sembla unes manoples. Uita, això, nano! Això semblen uns esclops de nen. Sí. És una passada. Però això pots treure la safata del forn amb això. Ostres, és impressionant, eh? No, no. Mira. Noi, no treus l'ànec del cap, eh? T'haurem de comprar un ànec un dia. Compreu-me un ànec. Hi ha molts tipus de castanyoles, i acaben penjades pel dit del mig i es repiquen. Després n'hi ha unes que van aquí amb el dit gros, també, sí, sí, són sí, petites. Sí, sí. I després hi ha l'anomenat carretilla, que és una cosa que fan allò. Trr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 r
carretilla. Això es diu la carretilla, eh? A veure, anem a veure la carretilla. Que para. Hòstia de Déu. No, és molt fort, eh? És que quan has intentat fer-ho, llavors valores això que està dient. Sí, és veritat. Perquè, nano, quan sembles en Monchito, intentant-ho... Llavors veus aquest... També n'hi ha algunes que són metàl·liques, que no sé com deuen sonar. Per tocar metal. Ah, exacte. No? I les típiques d'Eivissa, que algunes són rectangulars, i segons la mida, si són homes... Les castanyoles són més grans. Mà grossa. I, exacte, i després si són dones més petit, i si ets un infant, doncs més petit encara. Castanyola petita. I ja està. S'està perdent això a Eivissa, es veu? Sí. Només hi ha dos fabricants. Si ens escolta gent d'Eivissa, torneu a fabricar castanyoles. Feu castanyoles. Home, que té molta sortida. Torneu a posar Eivissa al mapa. Exacte. Ara. Anem a regalar alguna cosa a la gent que ens acompanya avui al búnquer. Tenim un magnífic pack de conserves Ferrer, escudella de Nadal. Una mica d'escudella per aquestes festes. Va, que ja és 21, eh? S'acosta el tió, nano, s'acosta l'escudella. De tot, nano. Per qui serà això? Això per qui encerti la cançó de la Neus. Ho hauríeu d'endevinar ràpid perquè m'estic pixant. Què ha dit? Sí, crida fort, sense por. Crida fort, agafa el micròfon. Mecano. Agafa el micròfon. Mecano. I quina és la cançó, ho saps? Sí. No diguis que sí si no ho saps, eh? Sí que ho sap, sí. Sí que ho sap. Què diu la lletra? Què diu la lletra? I no serveix amb Mecano? Sí. Aviam. La veritat és que sí que serveix. Ah, vale. El premi és teu, Mercè. Ja és teu, sí. Vale. Era per intentar. Com es diu, Neus? Que no la fuerza del destino. La fuerza del destino. Molt bé. Doncs l'escudella que se'n va cap a Granollers, aplaudiment per la Mercè i per la Neus. Això és el búnquer. Bon dia, família del búnquer. Sí. Soc Jordi, des de Sant Andreu de Palomar. Una coseta.
en una escola on anaven les meves filles, actualment ja són grans, ja no hi van, però tinc informació de primera mà, han construït uns pisos nous i un dels nous propietaris sembla que això de les escoles no li acaba d'agradar. No torna les pilotes del pati dels nens i les nenes, s'ha muntat una porteria amb gespa artificial, truca durant el dia queixant-se que ell ha de dormir durant el dia i els nens fan molta fresa i estan assajant o estan cridant o estan jugant al pati o fan aquelles coses que fan els nens i les nenes en els patis de les escoles. La pregunta és, què hem de fer amb aquesta gent i per què la guillotina? Gràcies i felicitats pel programa. Va comprar el pis que ja era a l'escola, entenc jo, no? Entenc perquè, dic, que sí. Van construir uns pisos al costat de l'escola i va anar a viure aquest senyor, aviam, ja hi era a l'escola. No es pot pretendre que els nens estiguin allà al pati ben callats perquè hi ha un nano que vol dormir, però sí, què és això? Seu. Jo aquesta gent que tenen tants problemes amb l'entorn en general, no? Hòstia, una vegada estava actuant a un lloc que feien un festival de teatre i tal, i un veí amb una pancarta, volem dormir. Ai, noi, escolta... A veure, si durés sempre, jo ja ho entenc. Que però si durés sempre, són 3 dies l'any, home, sí. Aprofita-ho. És com els que... El mercat de música viva de Vic, carden sí. L'escenari allà al mig de la plaça sí, Major clar. I tens un balcó allà, com Déu, fot la cadira allà al balcó i a mirar concerts. I tant, concerts gratis, eh? Clar, i gaudir-ho. Hi ha aquells de l'estadi d'allà a Madrid, de l'estadi del Rayo Vallecano, que des del balcó veuen tots els partits. Sí, és veritat. Ah, no es queixen pas, de que fan soroll. No, sí, home, tenen el veuen partits del Rayo gratis, eh? I, hòstia, no sé si seria millor tenir un col·le. Jo a Girona vivia al costat d'on feien les barraques i tenia 2 setmanes de música sempre, perquè també fan els tècnics de so fan les proves i tot plegat, i sempre hi ha música. Dia. És veritat, però, noi, s'ha d'aguantar. Ja. Vosaltres vivíeu molt a prop del col·le on anàveu? Podíeu anar-hi a peu? Anàveu a peu? El primer col·le on vaig anar, que era el col·le del poble, doncs sí. Feia sí, mig sí. Quilòmetre a peu i ja va, hi era. Bé. L'altre ja s'hi havia d'anar en cotxe. Jo en bici, però després anava amb autocar perquè em tornaven a Cala Iaia. Jo sóc educada pels meus avis sí. I anava allà a Cala Iaia. I berenava molt, molt fort, macarrons i coses d'aquestes. Què dius ara? Sí, em feia macarrons. Macarrons per berenar? Sí, macarrons, fideus. Hòstia, la iaia. Tot cremava molt perquè ja se sap que els avis fan coses que cremen, les àvies. Berenar de iaia, eh? Sí, després, clar, no sopava ningú, ja els meus pares deien, ui, ja està fet. Ja ha sopat. Hòstia, Déu-n'hi-do, l'àvia no estava per tonteries, per donar-te amb xocolata, eh? No, no, ja així ja estava fet. Aquesta nena ha de berenar, fideus, sí, endavant. Sí. Et fas adult de cop, eh? I tant, ja t'ho sé, jo. En Pol de Terrassa té una pregunta. En serien 2. Vale. Ah, carai, tu. Bueno, tira. Molt bé, Pol. La primera seria, amb el tema de les biografies, sí. La informació de les persones, d'on es treu? Sí. I la segona, que en algun moment en Jair ho va comentar, que és un firulais, que tinc curiositat des de que ho va dir. Un firulais? No tinc ni idea. El firulais? Comencem pel firulais. Sí. Què és el firulais? Oi, el nom genèric de gos, no? Nom genèric de gos, firulais. Un gos de carrer, firulais. Qualsevol gos és un firulais. Ah, sí? Sí. No sabia això jo. Però això, sí, surten molts memes i moltes coses sobre un firulais. Crec que és un mot bé d'Argentina, potser. Poder sí, sí. Puc buscar-ho, eh? Com s'ha d'escriure això? Coi, tal com sona firulais. Com és que firulais? Amb ela geminada. Firulais. Que et surt un gos. Firulais. A veure. Com ho has escrit, desgraciat? Qual és l'origen de Firulais? F-I-R-U-L-A-I-S. Sí, perfecte. Què és un Firulais? Posa imatges. La primera versió hi ha una de les més comunes. L'origen de la paraula Firulais deriva de l'expressió de l'anglès free of lice, que vol dir lliure de puces. Ah, veus? És un gos. En principi hauria de ser un gos, almenys. Sí. Mira, hem après algo. Free of lice, lliure de puces. Un gos net. I és una frase molt utilitzada a mitjans del segle XX per les autoritats estadounidenses. D'acord. Que estic traduint directament del castellà. Tot això que sabem. No. I l'altra pregunta? Sí, firulais és un gos. Això. La informació de la... Ah, la biografia. D'on t'ho trieu? D'on podem? Depèn del personatge, a vegades normalment doncs, buscant diferents articles d'internet, algun llibre fins i tot, alguna ressenya... On hi hagi més desgràcies, sí. Perquè normalment si tu entres a la Wikipedia sí. Els personatges normalment són poc interessants. Sí. Canvi, si, a vegades trobes un reportatge que han escrit en algun diari, agafes d'allà... Sí. Has d'anar a aprofundir a buscar la misèria, sí. Perquè al búnquer volem misèria. Misèria. La Wikipedia és molt neta, sí. No hi ha polèmica, volem sang.
Sí, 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 sí. Llavors també morta. Fem el que podem, eh? Som l'equip que som i investigues fins on pots i amb el temps que tens. Ja tenim el carnet de la biblioteca, però... El búnquer segueix al peu del canó. El programa més clandestí de l'FM. I de YouTube. 3 anys esquivant la censura. Amb en Peyu, Jair Domínguez i Neus Rossell. Hola, bunkaires! Bé, tinc una pregunta compromesa. Jo sóc profe i moltes gràcies perquè feu que anar a la feina sigui més senzill als matins. Aquesta setmana a l'institut ens hem trobat que en una classe de tercer d'ESO, que això són 15 anys, hi havia penjada una bandera immensa d'Espanya amb el toro al mig, perquè aquí l'havia penjat, dues alumnes de la classe deien que era perquè, clar, és el seu país i perquè no poden tenir penjada la bandera. Clar, què feu en aquesta situació delicada? Perquè els profes tampoc volem que ens denunciïn i que ens fotin fora, m'explico? Llavors, com es passa la censura aquí i surts il·les? Gràcies! Què? Jo no tinc alumnes. És que per això, no, però jo no puc dir res, tampoc. Perquè, mira la profe que ha dit. No puc dir res. Què passaria si dos alumnes pengen l'estelada? Què passa on? No esclata la paret, no. Que jo sàpiga. Una cosa sí que puc dir, que és que un dia s'estava explicant què era Espanya i què era Catalunya, sí. I com que es va dividir i dir això és Espanya i aquí aquesta part és Catalunya, sí. Sembla que un nen no ho va... Bueno, no sé, no li va agradar, la divisió no li va agradar. Sí, no vaig ser jo, també us vaig dir. I llavors va arribar doncs, a direcció doncs, que això, que s'havia doctrinat a un nen. S'havia parlat perquè... de Catalunya i Espanya com exacte. Dos coses diferents. I llavors què es va dir des de l'escola? No es parla mai més de política aquí. Perfecte. I ja està, és el més fantàstic que pot haver en una escola. Perfecte. Està desconnectat de tota la política del món. Molt millor, fantàstic, molt millor. Avui, en comptes de política, abans era política, ara parlem de Pokémons. Fantàstic. Exacte. Fantàstic. Que jo sabia que no hi ha Pokémons a Tarres ni separatistes. No. Jo no deixaria penjar la bandera espanyola en lloc. Vull dir els col·les. I l'estelada? L'estelada sí. I... Està. És una opinió que té, què passa? Bueno, és que, escolta, no s'ha de dir fins aquí. No saps què vull dir-te? Es poden penjar banderes? Sí, home, i tant. Sí. Però ara no omplirem de banderes, això no, tampoc. No, però de país petit. Ja, només clar. País petit, ja està. País Andorra, la pots bandera posar. Només el que la necessita. Vull dir, Espanya de què necessita penjar clar. Banderes? Sí, ja té tot el que vol. Ja està, no cal. Ja t'entenc. Ja, clar, crec que es pot justificar sí. Perfectament no, davant dels pares. No busqueu problema. No bandera de Japó, què passarà? La de Tristan da Cunha que tenim allà, quin problema ens ha portat problema, aquesta? Cap problema. Recordo un tio Portbou que tenia un bar, tenia penjades banderes de Canadà. I cap problema. Banderes de Canadà, no tenia cap problema. I després una mena de bandera que va dissenyar ell mateix, que era una estelada sí. amb una bandera de l'Arc de Sant Martí, el LGTBI+, sí. al mig. Carai. I li dic, i això, Antonio, què? I diu, pa los maricones de los independentistas. I vaig pensar... Ho vol abarcar. Bueno, què li hem de dir, no? Endavant. Però això de les banderes, vull sí. dir, fins tot hi ha cotxes que tenen una bandera a sobre. Sí, senyor, els minis. Sí. Vull dir, els minis que... Vols la bandera de... No sé quina posen sempre, la d'Anglaterra. La del Regne Unit, sí. I això què passa? Que això fa modern i l'altre no fa modern? Com va això? No sé. Hi ha una qüestió estètica. Deixeu-vos de banderes. Sí. Deixeu-vos de banderes. Sí. Prou de banderes. Sí. Som del món. Sí. No sé què fa més ràbia. Exacte. Hòstia, noia. En tot cas, ja t'espavilaràs, noia? Sí. Nosaltres feu el que vulgueu. En Gabri de Terrassa té una pregunta. Abrico Heroes, aquella mena d'arc argumental digna de Breaking Bad que el Capo Domínguez s'estava muntant a base d'amagar diners i destruir proves? Sí. Anaven a algun lloc o era només un gag recurrent? Hi havia un spin-off preparat, però sí. era molt complicat i molt car de gravar i ja es va acabar la sèrie. És veritat, ostres. Sí que anaves guardant bidons amb cèntims, eh? Amb cèntims, perquè sí. es feien molts diners en aquella empresa. Amb aquell altre mafiós que et anava trucant de tant en tant. En Johnny. Sí. Què deu haver sigut, en Johnny? En Johnny va fent. És en Rubén el que és mort, no? En Rubén el cosí. Sí. Molt cosí, pobret. És que hi havia unes subtrames a Brico Heroes pels que eren fans de veritat que eren bastant maques de seguir. Sí. El Guàrdia Urbano, també. És veritat!
era un pur divertimento nostre, jo crec. Sí, no va enlloc. Però estaria bé. Un dia farem una sèrie de... Que vingui un director un dia i ens digui us vull comprar els drets per fer l'spin-off aquell, doncs ja en parlarem. Sí, un spin-off d'una sèrie de narcotraficants. Amb tu de protagonista, eh? Jo sóc molt mal actor, però puc ser d'assessor. Assessor del protagonista de veritat, que espero que sigui en Matt Damon. Matt Damon. Ah. Ja el trucarem. D'acord. Hi ha coses que només passen una vegada a la vida. Però hi ha vides que poden passar tantes vegades com vulguis. Descarrega't el búnquer i posa-te'l en bucle. Amb en Peyu, Jair Domínguez i Neus Rossell. Només dir-vos que estic farta d'aquest puto món. Cada dia més locos tots. Vaya mierda de món, planeta i galàxia mundial. Ja, això no és el telèfon del suïcidi, eh? Hòstia. El telèfon passa? Del suïcidi, es diu així. Sí, que sí, que sí, que existeix. Vols dir que n'és per intentar que... Suport, és el de suport. De prevenció, no? Bueno. Però el telèfon del suïcidi, però què és això? Bueno. Que té un cable perquè puguis penjar. No, hi ha un telèfon... Un telèfon del suïcidi i t'assessoren de com telèfon... fer-ho. És que si és tu, això. Si tu et vols suïcidar, hi ha un telèfon i pots trucar perquè et convencin de que no. Això existeix. Sí, sí, doncs no seria el telèfon del suïcidi, entenc. Bueno, però es diu així, no sé com se li ha de dir, sinó... El telèfon de l'esperança. El telèfon de l'esperança, que és de color verd. Bueno, en fi. Si us plau. Bueno, molt bé el que deia aquesta noia. Molt bé la queixa d'aquesta senyora, sí. Però tampoc tenim com rebatre-la, perquè no ens queda més temps. Ens ha arribat una notícia d'última hora. Vinga. Compte, perquè s'acaba de fer pública la sentència contra l'exvicepresident del govern espanyol i de Bankia, Rodrigo Rato. L'Audiència Nacional li ha imposat una condemna de 4 anys i mig de presó. Consideren demostrat que Rato va ser l'autor d'un delicte d'apropiació indeguda en el cas de les famoses targetes Black, un cas que ha esquitxat tant a Bankia com a Caja Madrid. Tot i que Rodrigo Rato ha rebutjat fer declaracions, el seu advocat ja ha advertit que recorreran la sentència. Déu-n'hi-do, quin mes que porten, Rodrigo, tu. Ostres, tu, les targetes Black, eh? Bastants extractes que sortien cases de putes, també. Bueno, ho deixem aquí. Tornem a les 9 del vespre al búnquer a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau. Adéu-siau. Adéu-siau.